El moviment MeToo per lluitar contra la violència de gènere ha arribat amb força a les universitats espanyoles després que més de 25 investigadores i professores denunciessin haver patit assetjament i violència masclista. Arran d'un estudi pioner publicat l'any 2008 pel Community of Research on Excellence for All que analitzava la violència de gènere com un problema estructural que es viu a les universitats, els centres van crear les unitats d'igualtat destinades a preveure i actuar davant dels casos de qualsevol tipus de violència de gènere. La Universitat Autònoma de Barcelona compta amb l'Observatori per la Igualtat, un ens que té per objectiu detectar els casos de violència que pateixin les persones que tenen alguna vinculació amb el centre, ja tinguin lloc dins o fora de l'àmbit i l'espai universitari. Quan es detecta un cas, la Comissió Tècnica Assessora es reuneix per abordar-lo i s'activa el protocol d'actuació. Hi ha un termini màxim de 10 dies per fer-ho, però habitualment ho fem en 24-48 hores. Per tant, és a partir d'aquest moment que reuneix la CTA, aquesta comissió tècnica assessora que et deia, i obren el sobre que fins aquell moment ha estat tancat. Aquesta comissió té àmplia llibertat, ja sigui per adoptar mesures cautelars, no? Si en funció de la situació que es descriu s'escau, i també doncs, per dur a terme la investigació dels fets, perquè l'objectiu, diguem, d'aquest protocol és identificar els fets i fer una proposta de mesures. Malgrat el bon funcionament de l'Observatori per la Igualtat i el protocol d'actuació, des de la universitat reclamen més eines per combatre la violència de gènere, especialment a l'hora de fer prevenció. Segurament necessitem protocols que siguin més àgils. Aquí també és cert que la legislació ens obliga a mantenir doncs, uns terminis, no? que estan regulats amb normes de rang superior al que podria ser la normativa de cadascuna de les universitats, però els protocols tampoc no són l'única, no han de ser l'únic instrument per actuar. N'hem de tenir d'altres perquè és molt important actuar quan succeeix, però el més important de tot és actuar perquè no passi. Des de l'1 de desembre de 2020 fins al 30 de novembre de 2021, la universitat ha atès 25 casos de discriminació, assetjament o violències masclistes i LGTBI-fòbiques que s'han viscut dins o fora de la UAP. D'aquests 25 casos, 23 corresponen a dones i 2 a homes. Concretament, hi ha hagut 3 casos d'estudiants dones que denuncien professors homes. En un dels casos, la universitat ha obert un expedient disciplinari per investigar els fets i sancionar-los si constitueixen una infracció. I en un altre, la CTA ha desestimat la sol·licitud perquè ha considerat que no hi ha indicis que permetin atribuir conductes d'assetjament sexual per raó de sexe.